Un altre dels mites que tractarem de desmentir des de Capgirem l'ESO en relació als àmbits i als projectes és que gran part dels continguts de cada matèria pot deixar-se de banda en unir-se 2 o 3 assignatures i treballar per projectes, i per tant, i conseqüentment, es renuncia a una part dels continguts de cada assignatura. No és ben bé cert. Si tenim en compte, per una banda, la legislació que estableix el currículum i desplega l'ordenació general de l'ESO, estem parlant en concret del document PON de secundària 87/2015, i per altra banda, la que descriu les relacions entre les competències, els continguts i els criteris d'avaluació de l'ESO, en concret l'ordre 65/2015, i en fem una anàlisi de concreció del contingut d'aquestes lleis, podem arribar a les següents conclusions. Pel que fa al currículum de les llengües, un 90% dels continguts es repeteixen en totes les matèries lingüístiques. De manera que, si posem per cas volem unir en un sol àmbit les matèries de castellà i valencià, no és necessari renunciar a cap contingut, simplement el que hem de fer és aprofitar tot allò que coincideix en ambdues assignatures i treballar-ho de manera conjunta, especificant només els 3 característics i diferenciadors de cada llengua. Si a més volem fusionar una altra assignatura, com pugui ser socials, el que podem fer és partir dels continguts de socials i implementar aquests continguts a més de les llengües que serveixen de marc i possibiliten un aprenentatge real, en context i amb una finalitat concreta. Consegüentment, no perdem cap contingut, sinó que es treballen conjuntament, donant-li un sentit globalitzat a l'aprenentatge, fusionant diferents coneixements alhora i al mateix temps facilitant l'aprenentatge de l'alumnat. Però, a més, tal com s'especifica a l'ordre 65/2015, hem d'aconseguir que el nostre alumnat assolisca les competències clau, aquelles que totes les persones necessiten per a la seva realització i desenvolupament personal. Per tant, hem d'aconseguir que en el procés d'aprenentatge l'alumnat desenvolupi un nou paper actiu i autònom, fet que implica que el professorat també reformuli el seu paper i es coordina i treballa conjuntament amb la resta de companys per portar a terme una metodologia activa i contextualitzada, basada en estructures cooperatives i en un aprenentatge per projectes. D'aquesta forma, podem afirmar amb seguretat que el treball per àmbits i per projectes permet sumar continguts i no restar-ne, i sobretot facilita un aprenentatge cooperatiu que possibilita que l'alumnat desenvolupi les competències clau.